Sí. Ara. Dues mirades es creuaven, eren de Baixur i Balcó, a la ciutat de Kobane, en terres del poble curt. Caratxots amb la neu desfeta, perrogilat del sol sortint. Arriba aviat la primavera, entre elles floreix Hevaltí. Juntes són la resistència dins de la revolució, però ja va obre les portes per canviar tot aquest món. Juntes són la resistència dins de la revolució, però ja va estar organitzada. Cerca fin l'única opció. Amb el somriure fan revolta i es preparen pel combat. El Kalashnikov a l'espatlla, l'autodefensa és dignitat. Però la guerra és difícil i la distància es fa present. Potser serà l'últim dia, un adeu per sempre més. Juntes són la resistència dins de la revolució. Roja va obre les portes per canviar tot aquest món. Juntes són la resistència dins de la revolució. Roja va estar organitzada, cerca fin l'única opció. La gent de Frin és massacrada, però el poble lluita és moviment, plantant llavors a la terra, elles la vida fan creixent. Després d'un temps sense esperança i d'un patir llarg i feixut, dues mirades es creuaven, eren de Baixur i Bakú. Vigi Kurdistan. Vigi Kurdistan. Yalla, yalla. És difícil complicar la palma de seguir amb els vídeos. Roba para posa. Allá vio compa y gato, cuántas veces me ha dicho, muy sinvergüenza de mi compañero. Yo lo voy a matar, voy a llamarme gato. Y hay gato encerrado y ahora mismo en el acto se lo voy a explicar. Óigame, el gato come al ratón, el ratón se come el queso, el queso da la leche la da la vaca, y la vaca tiene dos cuernos. ¿Por qué? ¿Por qué?